ocurrido una muerte anunciada en el ayuntamiento. Bé, jo vull aclarir una miqueta les coses. Primer, es governa en minoria perquè es va tenir que prendre una decisió des de la responsabilitat. Segon, la decisió es va prendre perquè hi havia situacions que feien que s'hagués perdut la confiança en les persones que gestionaven determinades àrees, no solament de l'Ajuntament, sinó, com sabeu, del Consell i del Govern. Aquestes decisions que es van prendre, es van prendre des de tota la responsabilitat, sabent les conseqüències. Per descomptat, sabem que hi ha la possibilitat que hi hagi una moció de censura. Jo crec que les mocions de censura no serveixen per amenaçar ni per fer por. Quan algú té un programa, creu que té un candidat o una candidata dient, l'ha de posar, perquè aquesta és la seva responsabilitat. I mentre això no es faci, s'ha de deixar governar, perquè aquesta és la responsabilitat que tenim tots els partits polítics, estiguem on estiguem. Llavors, jo parlar de cròniques, de la mort anunciada i tal, a mi em costa tot això. Em costa, sobretot, escoltar aquest discurs que s'ha fet aquí de legitimitat democràtica fet per les persones que varen consentir en el meu nom, que jo no he votat mai al Partit Popular, però governava amb majoria absoluta i, per tant, amb el meu nom, va consentir la màxima irresponsabilitat i la màxima il·legalitat democràtica, que és la corrupció. Llavors em sorprèn, m'escandalitza que això es pugui produir. Mentre no posin la moció de censura, treballin i deixin treballar. I si tenen un millor projecte, parlin, perquè el que he sentit jo avui en aquest ple m'ha fet empagair dels arguments. No he sentit ni una sola proposta, no he sentit ni una sola crítica. I de la mateixa manera que la Valdés ha dit amb tota claredat, hi ha uns motius pels quals es pot posar una moció de confiança. Jo no compleixo cap i els he desgranat. No he sentit ni un sol motiu que justifiqui la moció de censura del Partit Popular donada per suport amb MOE. Perquè, escolti'm, qui ha d'explicar quines són les seves actuacions és el Partit Popular. Qui ha d'explicar si posa una moció de censura per què la posa a la ciutadania és el Partit Popular. Expliqui que la posi. I mentrestant, que es responsabilitzi dels canvis que s'estan fent en positiu en aquesta ciutat. Aquesta ciutat havia estat una ciutat que sempre s'havia conegut per les seves coses bones i a partir de governa un govern amb majoria del PP aquí, resulta ser que són coneguts per les coses dolentes. I això és el que estem canviant tot l'equip de govern que hi ha en aquest moment a Palma.